Crec que ja tenim preparada el nostre company, Joan Lluís Escoda, que en Cocentaina ja preparen el concert de la colla del Mal Passet. Serà els primers compassos del mes d'agost. Amb detalls des de Cocentaina, mos ho conta Joan Lluís Escoda. Doncs companys, moltes gràcies. Estem ací a Cocentaina, la seu del Mal Passet. I és que, la veritat, m'encanta donar aquestes notícies en què la música torna al carrer, torna a omplir les nostres places, escenaris i espais, que la necessitem, la necessitem. I encara no la trobem a faltar de manera habitual amb les festes, cercaviles, etc. Però afortunadament ja n'hi ha activitats con les que anem a parlar avui amb Alfonso Sánchez, que és el president de la colla del Mal Passet, que no vol les comentar jo, que els comenté. I primer de tot, Alfonso, moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres per vindre i estar així nosaltres. És important, com comentava Alfonso, perquè pense que cal donar aquestes notícies de que la música doncs, bueno, torna a omplir els espais i continuem fent activitats i mostrant aquest treball, no? I crec que és important. Vosaltres també ho viviu així? Exacte. És no parar, intentar sempre en les condicions, quan ho permeten, continuar, reprendre l'activitat, posar les mesures altra volta i intentar que la cultura vagi avant i bueno, que els grups com nosaltres també, les entitats musicals, no vegin reduïda la seva activitat, sinó que... Que es fomenta i que continuï. Es fomenta, exactament. Bueno, penso que és molt important. Bueno, comenta'ns, quines són aquestes activitats que avui hem vingut a parlar, que teniu ben pronte? Bé, doncs aquestes ja 2 setmanes tenim 2 concerts que, bueno, amb moltes ganes, no? Després de maig, que va ser el concert en homenatge a reconeixements Passet a Passet, doncs, bueno, ara preparant ja estos 2 concerts, que són el dissabte 24, tenim un concert, és, bueno, inèdit, diria jo, perquè és concert de músiques amb arrel mediterrània. Serà este dissabte a les 8 de la vespre en el Palau Comtal de Cocentaina. I bé, és un concert que, com diu el nom, és d'arrel mediterrània, que vol dir que és de tradicions d'arreu del Mediterrani, però és una reproposta de fusió. Seran, primer, una formació musical que és prou primer inèdita, que no s'ha vist mai, no l'hem vist mai per ací, i a banda el repertori també serà, encara que és tradicional, però és fusionat totalment. Vull dir, té cabuda la improvisació, té cabuda instruments com el contrabaix, la guitarra elèctrica, la dolçaina, la gralla... I a més d'això, la música que sonarà és d'arreu de tot el Mediterrani, inclús hi haurà adaptacions que s'han creat expressament per a aquesta ocasió, adaptacions de les danses de Cocentaina, per exemple, o d'una rumba, d'una jota... Quines ganes! Bueno, crec que serà una sorpresa. I tant, m'han entrat moltes ganes, ja tenia ganes, no? Però a més... És que continuen treballant. Jo vos he de reconèixer el gran treball que feu les entitats musicals, totes per aquesta renovació, reinvenció, ganes, continuar treballant, no?, amb aquesta il·lusió i aquestes ganes, després de tot el que hem passat, no?, les dificultats que també han passat les entitats musicals durant aquest temps, i que feu aquestes propostes encara valentes, atrevides, doncs crec que s'ha de reconèixer i donar-vos l'enhorabona i les gràcies. Bueno, sí. Que toca, perquè som molta gent treballant i no és fàcil en la situació en la que estem, doncs, continuar fent totes aquestes propostes i estos, doncs, ser atrevit, doncs, també cal agrair-ho. Així que, bueno, això és la meva opció des d'Intercomarca Televisió, volem donar-vos les gràcies. Però no s'acaba ahir, no s'acaba ahir, perquè a part d'esta proposta que hem de vindre sí o sí, què més tenim? Sí, bueno, comentar que les entrades estan en entrades.cocentaina.es per a tot el que vulga. I a banda d'esta proposta, que és, bueno, este any hem volgut apostar un poc per algo més diferent, que la gent vegi que la música tradicional té cabuda en altres formats, diguem, en altres instruments, i bueno, la següent activitat, que serà l'1 d'agost, diumenge 1 d'agost, a les 9 de la nit al Palau Comtal de Cocentaina, és el concert que venim fent des de fa 18 anys, és la 18a edició, que és el concert de música festera. I bueno, este any... L'any passat vam fer un concert també un poc en clàssics de la música de Moros i Cristians, no? El vam fer per a conjunt de dolçaines, i este any sí que hem incorporat a altra volta el que és el conjunt d'instruments de vent metall, que pensem que és algo que li dona molt de color, molta diversitat al concert, i que a part podem ampliar un poc l'abanic de marxes i pasdobles que tindran cabuda, no? I bueno... Bueno, i ja veu la faena
que estan fent preparant aquests dos concerts, sempre en aquestes propostes, i el Marc sempre ens sorprèn, no? I sempre proposa doncs, activitats que d'alguna manera ens, bueno, com ja he dit, ens sorprenguen, i això és un gran treball que hi ha al darrere. Doncs, Alfonso, moltes gràcies, i em repetís que enhorabona. Bueno, gràcies a vosaltres i tots convidats per a que vingueu i crec que s'ho passareu bé, crec que disfrutareu moltíssim d'aquests dos concerts. Això estic ben segur. Així que així estarem per a bueno, parlar de música i gaudir-la, perquè és important, i gaudir d'aquest treball de la colla del Mai Passat Companys. Jo tinc la sort de mirar estar així i ara, de ser un poquetet, segur que escolte música. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Tornem la connexió, companys.